que tienes en la mesita de noche. Aquest espectacle de màgia ha posat en marxa la tercera edició de l'Escola de Salut de la Gent Gran del Raval. La iniciativa està adreçada a persones majors de 65 anys del barri i treballa aspectes que van més enllà de la prevenció de les malalties. Per una banda, és un espai de relació de gent gran del barri, no? Normalment és un perfil de gent que a lo millor ha perdut la seva xarxa familiar o la seva xarxa social, i aquest és un espai per relacionar-se amb altres persones. I per una altra banda és promoure la salut de les persones. A l'edició d'enguany hi ha inscrites 51 persones, de les quals el 15% són homes. Entre els participants hi ha qui repeteix. Perquè s'aprèn moltes coses que tenim mal apreses, per dir-ho d'alguna manera, no? Llavors aprenem a coses noves, a rectificar els errors del que fem. És molt cultural i és molt educatiu. El casal de barri Folch i Torres acollirà cada dijous al matí fins al 15 de juny sessions de treball en què s'abordaran temes com l'onada de fred i calor, la cura dels peus o l'alimentació saludable.